els dos. Parlaria primer amb el conseller Puig. Ha insistit en el tema de la pobresa energètica. Bueno, nosaltres. Però què li diria a la gent que té la llum tallada? Què ha de fer? Doncs el mateix procediment. Acreditar davant dels serveis socials aquesta circumstància, i si els serveis socials ens acrediten a nosaltres que compten amb la seva valoració i aval, també restituirem el subministrament. Però algú ja ha dit que això ho han fet i que és massa llarg. Els serveis, no és veritat que sigui massa llarg. Això no és veritat. Això li ha dit algú. Ho ha anat a comprovar vostè? Jo he parlat amb algú. No, ha anat als serveis socials a veure l'informe quan es fa? No. Doncs si hi ha algú que està afectat, només té que anar als seus serveis socials de referència, li ompliran el protocol establert amb serveis socials i el tema quedarà resolt. Una altra cosa és que hi hagin altres problemàtiques davant de les quals jo no em puc resoldre. Avui els serveis socials estan articulant i està funcionant aquest sistema, i les empreses tenen un decret llei aprovat pel Parlament de Catalunya, pel govern català, que els hi prohibeix que els hi tallin el subministre. I una altra pregunta. En els últims 5 anys han marxat de Catalunya 500 empreses, una mitjana de 100 per any. Quantes noves s'ha creat a Catalunya en aquests 5 anys? No li puc contestar en aquests 5 anys quantes, perquè no sé d'aquestes 500 que han marxat, per quins motius han marxat, si s'han deslocalitzat, si només han canviat la raó social, si en definitiva per temes fiscals o per temes de traslladar les seves seus corporatives s'han modificat. El que jo li puc dir és que a Catalunya tenim el 87% de les empreses japoneses de tot l'estat aquí, tenim el 41% de les empreses multinacionals que hi ha a tot l'estat estan a Catalunya, i que tenim més de 5.700 empreses multinacionals que no deixen de venir aquí a Catalunya. Si hi ha alguna empresa que per diferents motius ha situat la seva raó social fora de Catalunya, desconeixem les raons, perquè en cap cas ningú ens ha vingut a dir que tenia un problema empresarial i que se n'havia d'anar fora, sinó que ha sigut decisió estratègica. Més aviat estem per primera vegada en 5 anys amb nivell de taxa de creació d'empreses netes positiu, i per tant a Catalunya puc dir que l'any 2014 ja hi ha hagut més empreses noves superior al número de les empreses que o han marxat o han tancat, i per tant estem en procés de recuperació. I una pregunta al conseller Homs. Aquí he vist l'aprovació del govern que se destina 25 milions i alguna cosa per al tema del 27 de setembre, les eleccions. Tant diners costes fer unes eleccions? Cap a on va el gros d'aquests 25 i pico de milions? El detall ara no me'l sé de memòria, però normalment en les eleccions, i aquestes segur que no són ni seran una excepció, hi ha unes lleis que estableixen, per exemple, un conjunt d'indemnitzacions de les persones que queden afectades, o bé perquè són empleats públics, són funcionaris i han de prestar uns serveis obligatòriament el dia de les eleccions per garantir la seguretat, per garantir el funcionament de les juntes electorals, dels funcionaris i el personal de l'administració que presta, que fa de fedatari públic, etc. I després les compensacions de la gent que li pugui tocar, que hi ha una remuneració, com vostè sap, ser president o ser membre vocal d'una mesa electoral, això també remunera. Jo, si no recordo malament, això és l'import més gran, més tota la qüestió, diguem-ne, de la logística i dels dispositius. Està taxat i és poc o molt que costa fer un procés electoral, d'acord amb les exigències que tots volem que tingui un procés electoral.